Regna la lluna minvant sobre les fogueres. Enrere queda la tarda, nit de Sant Joan. Carrers amaguen respostes de com trobar-te. Sense portes no hi ha rastre per on buscar. Desitjo que aquest cop sigui la tercera. Quina llàstima s'escapa a les meves mans. Les sendes del camí semblen les correctes, però el mapa amb una creu no em vol senyalar. La nit és una dosi d'adrenalina. Quan es creuen les mirades fonen el glaç. I jo sempre escric amb notes entregirades. Aviam si alguna vegada puc ser normal. Llavis que cremen, calmen la set. Núvols que empaiten a les estrelles que il·luminen els carrers. Creu de la vida, llum de la fe. Ja no perdonen a les esglésies, riu el diable i jo també. I el tren de l'Orient Express sempre arriba a l'hora. Després de la mitjanit l'estació es desfà. Vola pel sobre els rails la locomotora. Via lliure pel meu cor que ja arriba tard. I el dia que et vaig veure no se m'oblida. I el que no vulgui jugar que no tiri els daus. La noia més preciosa que jo somiava, com no quedar-se penjat amb aquests ulls blaus que tallin tot el tràfic de l'autopista, que partin tots els cotxes cap al voral, que arriba una ànima en pena amb ganes de viure i que se li escapa el riure quan veu el mar. Gel de rutina, espurna de sal. Passen els dies, creuen dreceres, no ens importa si fa mal. Sol que desperta, llengua de mel. Ja no m'importen les conseqüències, digui el que digui. Tota la gent dorm amb el bressol de la teva boca, que em diràs que sí. Si serà per mi.